Aquest és el llac Baikal, a Sibèria, Rússia. El llac més profund del planeta i un dels més freds. Prohibit banyar-se. L'aigua està molt freda, a uns 4 graus. Abans de tirar-nos-hi, prendrem una sauna típica russa, l'anomenada banya. Benvinguts a la banya. Això és l'habitació de meditació, on es posa la fusta per escalfar les altres habitacions i on podeu pensar sobre la vida i sobre el que us tocarà al cap d'un moment. Després entrem a l'habitació d'aclimatació, que és una mena de casa de David el Nomo, on podreu també acabar de meditar i rentar-vos amb aquesta mena de fulles siberianes. Finalment entrem al forn, a la caldera de Pere Botero. Aquí tenim pròpiament la banya, amb l'Anton, que està aquí posant aigua. L'escalfarem en aquesta mena de pedres que estan bullint i això fa vapor. Ara mateix la temperatura és de 80 graus. Finalment, la tercera habitació serà el Baikal. Abans d'aventurar-nos al Baikal, una cançó èpica a la sala de meditació. Bueno, sortim de la sala calenta, de la caldera del Pere Botero i ara cap al Baikal. A l'aigua, patos! Després d'aquest bany no hi ha res millor que prendre un reconfortant te amb els teus amics. Por Sibèria! Ole!